Marc Viadebàs era un fill de Can Marc, que està aquí una masia aquí al Rieral, anant cap a Sant Hilari, i de fet ell de jove, de ben jove, pràcticament no va poder anar a escola, es dedicava o treballava com a jornaler en el camp. El que passa és que en un moment determinat, sent ell jove, va veure l'oportunitat d'anar cap a Barcelona i entrar a treballar com a ajudant en una lleteria del carrer Xuclà. Per desgràcia, la dona que regentava la lleteria tenia un fill que se li va morir. Als vols de 1904-1905 aquest fill es mor i llavors és quan Marc Viader agafa el relleu. També és en aquest mateix moment, a principis del segle XX, quan es van tancant totes les lleteries de Barcelona. Serà llavors, en aquest moment, quan ell optarà per comprar la llet de molts ramaders d'aquí a Cardedeu i la porta diàriament a Barcelona. En pocs anys funda Letona, la primera empresa dedicada a la venda industrialitzada de la llet, i quan torna aquí a Cardedeu el que fa és precisament construir-se una casa ad hoc. Compra el Mas Cavaller i comencen les reformes. A l'hora de fer les reformes en aquesta casa, Marc Viader opta per, d'una banda, l'arquitecte municipal d'aquell moment, però alhora també un arquitecte amb un cert reconeixement, com ja era Manuel Joaquim Raspall. I en la casa mateix hi podem veure les dues dates d'inici i de final, 1917-1922. I a més, va ser capaç de, en aquella mateixa dècada, als anys 20, construir una granja que acabaria sent modèlica, acabaria sent una granja de referència en aquest procés de transformació del camp català i sobretot de la ramaderia. I un tercer element, potser més desconegut, serà el que és el seu panteó, ben visible a qui vagi i es passegi pel cementiri de Cardedeu. Marc Viader i la seva nissaga, i en aquest cas els seus fills, el que ens deixen també és associat a la vila de Cardedeu el nom del cacaulat. En aquest cas concret de la invenció, per dir-ho així, del cacaulat, és prou curiós. Viatja amb el seu fill gran a Hongria, assisteixen a una festa, i en un moment determinat de tot el que seria la festa i l'àpat que té lloc, els serveixen una beguda que porta de base la llet i hi han barrejat un cacau dissolt en la llet. És a partir d'aquí que el seu fill, de tornada, començarà a investigar, a fer les proves necessàries per veure com pot incorporar el cacau a la llet. D'aquestes provatures n'acabarà sortint el cacaulat. D'altra banda, els Viader, a Cardedeu, no només ens han deixat aquests llegats, sinó que a més també el que han fet ha sigut portar el nom de Cardedeu més enllà del propi municipi. Si encara avui anem a la granja del carrer Xuclà, hi podrem veure que a sota diu claríssim Cardedeu, per tant aquesta referència cap a l'origen hi és sempre present. Aquesta visió de ser capaç de tirar endavant en un moment d'inestabilitat, en un moment de canvis, doncs no dir s'han acabat les lleteries, no sé què fer, sinó s'han acabat les lleteries, cal inventar alguna fórmula nova que ens permeti continuar. Jo crec que d'una banda el testimoniatge de la vida i de l'altra les obres és el gran llegat de Marc Viader i els seus fills al poble de Cardedeu.